Entre el 13 i el 27 de maig, Tarragona reviurà de nou un any més el seu passat romà. Arriba una vegada més i ja suma 20 edicions al Tàrraco Viva, el festival que recrea la riquesa de la civilització romana que encara perviu de forma monumental a Tarragona ciutat, però també a la seva àrea d'influència, incloent poblacions a l'entorn de la capital com a escenaris d'alguna de les 450 activitats que promou l'organització, que compta amb la complicitat d'un miler de persones que fan possible el festival. Un Tàrraco Viva, el d'enguany, que aprofitant l'empenta dels Jocs Mediterranis, dedicarà gran part de la seva temàtica a reivindicar la influència de l'esport en la cultura de la Mediterrània clàssica. Per un grec, per un romà, l'atleta representava la virtut, no un persona molt ràpida que saltava més que ningú, sinó la virtut. Fixeu-vos que si té components, això passa a la literatura, passarà al teatre, passarà a l'art i amararà tota la cultura occidental fins als nostres dies. Per tant, sí, és important parlar de l'esport, però no parlarem d'esport des del punt de vista de quants metres feien o quina era la competició, sinó parlarem com va afectar la cultura al Mediterrani clàssic. Per inaugurar el festival, la recreació de la inauguració dels Jocs de Nemea de l'antiga Grècia clàssica amb la participació de l'emperador Adrià servirà d'indicador de la importància que l'organització dona a aquest eix temàtic. La dona també serà protagonista, recuperant el paper de personatges femenins destacats de la civilització clàssica. Ho serà en un festival que també recrearà la vida en un carrer de la Tàrraco romana i que preveu arribar a uns 2.000 escolars pel que fa a les activitats didàctiques i formatives. Una trentena d'entitats participaran d'un festival que es viurà com és habitual al carrer i a una trentena d'espais.